Maria Mercè Marçal va ser una poeta catalana, feminista, activista i una veu clau a la literatura contemporània. I al llarg del seu poemari, Marçal juga amb el seu significat simbòlic, amb referents de la cultura popular com a la tradició literària. És per això que en aquest vídeo anem a aprendre el simbolisme darrere d'aquests versos del poema Cançó de fer camí, pertanyent al poemari Bruixa de Dol publicat el 1979. En aquest fragment, la poetessa utilitza un conjunt d'imatges simbòliques molt potents per parlar de la força col·lectiva de les dones. El fragment diu així: Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. El fragment comença evocant les bruixes, una figura que representa les dones perseguides per voler saber, per voler-se lliures o per qüestionar el poder patriarcal, és a dir, per ser unes rebels i unes valentes. La bruixa és la dona que té poder sobre la vida i la mort, sobre la natura i sobre els elements. Així, quan el poema parla de les bruixes d'altres temps i les d'avui, està establint una continuïtat, una genealogia femenina que connecta passat i present. És una manera de dir que les dones actuals formen part d'una història de resistència i de poder compartit. La mar és un símbol de feminitat, llibertat sexual, sensualitat i força vital. També és un espai on conviuen vida i mort, dolor i energia. Quan el fragment situa la trobada de les bruixes a plena mar, està col·locant aquesta unió en un espai obert, sense límits, carregat de llibertat i moviment. La mar és un lloc on tot pot començar, on la vida es renova i on les dones poden retrobar-se sense restriccions. El fragment acaba amb una imatge sobre la dansa vegetal, simbolisme a la col·lectivitat i creixement femení sota aquest ritual. Combina el vegetal, l'expansió i creixement de la natura, amb la dansa, que evoca alegria i moviment col·lectiu. Així, la imatge final del fragment transmet una idea de vida que creix, que es mou i que es contagia. Una vida que naix de la unió entre dones i que té la força de la natura. En resum, el fragment combina tres grans símbols: les bruixes, la mar i la dansa vegetal. Les bruixes representen la genealogia femenina i la resistència. La mar simbolitza la llibertat, la sensualitat i la força vital. I la dansa vegetal expressa el creixement, el moviment i l'esperança. Tot plegat crea una imatge poderosa d'un col·lectiu femení que es retroba, que es reconeix i que és capaç de generar vida i transformació.